que estaba sola, que hacía mucho tiempo que no iba al colegio, al instituto. Sus padres ya pasaban de ella, por lo menos así ella se sentía. No tenía ningún aliciente para vivir. És una de les 492 telefonades per part de menors i joves que va rebre el telèfon de l'Esperança l'any passat. El teléfono de la Esperanza, buenos días. Un col·lectiu que preocupa cada vegada més perquè d'ençà de la pandèmia s'ha multiplicat per 7 la seva demanda d'ajuda. Conductes violentes, embarassos i intents de suïcidi són el principal factor de risc d'aquest segment de població. Están sufriendo soledad y en parte porque se van aislando. Les dones són l'altre col·lectiu que més preocupa. El perfil més habitual que recorre el telèfon de l'Esperança és el d'una dona d'entre 46 i 76 anys i que pateix soledat, ansietat o depressió. A més, els orientadors varen atendre 207 telefonades de temàtica suïcida, mentre que abans de la pandèmia en rebien 40. La majoria de la gent que llama està con idees. Però, ojo, si no intervenimos... Acaba de ser... Sigue el proceso, hay que intervenir. O sea, la prevención es fundamental. ¿Y la prevención cuál es? ¿Dónde está? Que yo no sé. La escucha activa. El telèfon de l'Esperança consta actualment d'un equip de 35 voluntaris que donen atenció les 24 hores del dia tots els dies de l'any. L'entitat està formant 11 orientadors nous que s'incorporaran al servei a final d'any.